Bon dia, 7:30 del matí. Toca anar cap a l'estació d'autobusos, que avui ens anem cap al Chaltén. Uau, i després d'aquesta carretera impressionant, quines vistes, sort que em van donar el seient de davant. Brutal. Ja hem arribat al Chaltén i mireu, té vistes al Fitzroy aquí. Ara ens anem cap al hostel per deixar les motxilles i a veure què fem avui. Doncs ara he deixat la motxilla a l'hotel i he quedat amb el meu amic Sian, que el vaig conèixer a Ushuaia. Tenim aquí una foto d'un dia per la nit que vam sortir al bar i al sortir ens vam trobar al carrer. I res, ara he quedat amb ell, ell marxa avui, té l'autobús en una hora, així que ens veurem per fer un cafè o alguna cosa. I un cop ell marxi, jo no sé què faré, potser vaig de trekking, ja veurem. Hem quedat a aquesta cafeteria d'aquí. Buenos días. Com estàs? ¿Cómo estás? Adeu! Doncs ja m'he despedit d'ell, hem estat fent un cafè i ara me'n vaig a veure al hostel si menjo alguna cosa, crec, o em preparo alguna cosa per menjar i me'n vaig a fer una mica de trekking. Vale, i ja he preparat tot i ja he sortit del hostel. Ara me'n vaig a fer un trekking que és mig llarg. És més curt que el que vull fer demà, potser, però no deixa de ser també 20 quilòmetres anar i tornar. Però bueno, surto cap allà a veure què tal i anem a l'aventura. Comencem la ruta. Let's go! I la veritat és que fa bastanta calor amb el sol. Vaig amb màniga curta i els pantalons. M'he oblidat els pantalons curts perquè no pensava que fes aquesta calor. Així que vaig així. Però bueno, fa la seva funció. 3 quilòmetres i mig. Vaig a bon ritme. Ara estic caminant i mireu quines vistes. Ara ens hem endinsat a una zona boscosa. Quasi el trepitjo. I ara aquí al costat tenim el riu. Ara estem enmig de la riera, però mireu a davant. Mireu, anirà pujant per aquí i mireu què hi ha aquí darrere. Està ple d'icebergs, que guapo. Vaig cap a baix a veure els icebergs. Ara m'he descalçat i ja sabeu el que toca. Vaig a remullar els peus, a veure si està molt freda. Oh, Déu meu! Doncs ara ja crec que menjaré alguna cosa. Anem a preparar el bocata. Porto aquí tot. Ara estava aquí que quasi m'estava quedant dormit. Està superbé amb el sol. M'he trobat aquí les franceses d'ahir que em van recollir amb l'autostop. Bueno, pues ja toca marxar. La veritat és que m'agrada molt, però em queden encara 2 hores de camí i se'm farà de nit si no marxo ja. Així que res, vaig a començar el camí de tornada. M'ha agradat molt maco les vistes i no m'esperava que hi haguessin icebergs, així que ha sigut un regal això. Anem cap allà, anem a començar la ruta. Ara m'he canviat les sabates perquè crec que aquestes són més toves i per baixar em van millor, però les altres per fer més quilòmetres me n'enfio més.
He arribat al hostel. Ara estic fent una mica d'estiraments per demà no estar mort amb agulletes, que s'ha de fer hiking un altre cop. 2 hours later. He acabat de sopar i ara me'n vaig a dormir. I demà al matí toca llevar-se d'hora per pujar muntanyes. Bona nit.